cordes. Estan juntes, senyores i senyors, un fort aplaudiment a vostès mateixos. Ha sigut increïble. Ara sí que en farem una grossa. Farem una cosa paranormal, parapsicològica, paramúsica. Però, senyores i senyors, això també permet hipnotitzar la gent. En aquests moments estic hipnotitzant a un de vostès. Ell ja sap qui és. En aquest moment estava pensant jo del si ets tu. Si tu m'estàs mirant... Si tu veus com es veu en el qual és que està aquí. Salam alaikum. Com jo digui dos tres, aquesta persona i una sèrie de tot. Tot tot aquest. Quan jo digui un, dos, tres, t'adormiràs, eh que sí? Posa't aquí. Un, dos, tres, dorm! En aquests moments la Júlia no sent res, eh que no? Veus? I ara, això que vaig a fer ara no ho feu mai a casa vostra. I si ho feu, que no us vegin els veïns, que no sé què pensen. Un, dos, tres, desperta. Han passat quatre dies, et trobes bé? Estem connectats. Ara, ella està pensant el que jo penso. Eh que sí? Molt bé. I jo estic pensant el que ella pensa. Ella pensa, però què fem aquí? No ho faci, Júlia! Anem a fer una transmissió de pensament. Mira, aquí dins no hi ha res. Aquí dins no hi ha res. Eh que no? El mocador està a terra, agafa'l. De quin color és el mocador? Groc. Posa'l aquí, Júlia. I ara has de pensar en un color. Pensa, no me'l diguis, pensa en el color. No pensis en això, pensa en un color. Això que estàs pensant, no, en un color. Com et passes? Pensa en un color, només en un color. I ara treu el mocador. Colles a la caldera, papà. Què passa? Ha desaparegut, ja saps. Com que no? Totes tres, tu feu. Ha desaparegut, senyora. Ja hem fet una mica de música, una mica de màgia, i ara els hi voldria explicar una cosa. Però per això necessito un poc. Era un dia de fer molt sol. Oh, quin sol que fa, quina calor que tinc, era Sant Joan. Jo vaig pensar, saps què em banyaré? M'hi fico aigua. Sí o no? A veure, fem-ho bé, vaig a fer un referèndum. Ai no, que la meitat per ser jo. Atenció, m'hi fico! Xup, xup! Ah, que freda que està. Està molt freda, ai, que freda. Està boníssima, tu, veniu, veniu, ara no en sortiria. Ja us he dit que ja tinc l'aigua al coll. Atenció, senyores i senyors, perquè si m'acompanyen, agafem tots aire i aniré a sota l'aigua. Vostès m'acompanyen a sota l'aigua, preparats. Un, dos, tres, au! Sí, sí, vinga, vinga, que tirem, vinga. Podem nedar, eh? Xoa, xoa, anxoa. Ens posem unes ulleres de nedar per sota l'aigua, xoa. I així ho podem veure tot. Mira les sardines! I els barbarejos! Calamars a la romana, saladilla, mandonguilles! Les patates braves s'han acabat! Com està la Mediterrània!
Ja us he dit que hi anava per sota l'aigua. Xula, xula, panxula. I de cop i volta, de darrere d'una pedra, va sortir un peix. Un peix a sota l'aigua, quina casualitat. Hola, peix! Hola, ballaixo! Ens vam fer molt amics amb aquest peix. Ens vam fer tant amics. Ens vam fer plats! No tan amics, diu. Em va portar a casa seva i em va presentar la seva senyora. A la nit vam anar de marxa. Vam anar amb un còctel de gambes. Era una festa de disfresses i anava disfressat de morir. A que no sabeu qui sou. Amb aquestes, jo estava a punt de marxar perquè portava molta estona sota l'aigua. I el meu amic, el peix, em va venir a buscar. Marcel, Marcel! Sí, què vols? No marxis, no marxis! Com que no? I has d'anar a respirar. No! Atenció! Em posaré una floreta i uns dos blancs perquè es vegi amb les mans i és tot el que necessita. Ho veuen? D'acord. Hello! I am a mind i seguidament faré pantomim. Ara vull dir això com mim i faré pantomima, tots dos! Una paret. Una paret. Una paret. Una altra. Una més alta. Molt alta. Molt alta. De poeta a poeta. Perquè no és com una cosa d'una pedra. Oh, una pedra. La veuen? És que no hi és, ens l'hem d'imaginar. Com ho diré? Per fer despertar que algú ha pogut de fer. Després he agafat una mica de cel. He agafat la lluna. He posat per aquí. He agafat un núvol, he posat per allà. I avui com estic sol. També he agafat una mica de sol. Sí, una mica, mica. No, una mica molt. Estan parlant. Ja ho he dit. Així. Amb una mica de mar, una mica de cel i una mica de sol, he fet el pedaço. Avui estic content perquè gairebé m'ha sortit cosa. No, tot no, perquè el rock ja no ho entenc. No ho entenc, eh? Agafava la raça i deia, un dels tres. El rock no hi és. I llavors deia, un dels tres, un feu i el rock. Per què no he dit un, dos, tres, un feu, el rock? Es fa que no sé. Un, dos, tres, el rock no hi és. Un, dos, tres, un feu! Uei, el rock, senyores i senyors! No, aquí tot el dia de gràcia, si no veus un cap de tabaco. Sí. Què dius? No, ara ja està, m'estava ben dit. Està sortint! Està sortint! Està sortint! Fantàstic! Està sortint! Ah, sí. On és el rock? On és el rock? L'altre més! No fem bromes, eh? No fem feina, no fem bromes. Podria dir que estava tot aquí al meu cap. Però això és la feina dels pallassos. Fer petits desastres perquè la gent se n'oblidi encara que m'agiri per un moment dels grans desastres. Senyores i senyors, jo estic emocionat. Ja saben què diuen, saben què diuen els pallassos. Diu que els pallassos riuen per fora i plana per dins. Però què volen que els digui? Quan arriba al final, quan arriba gairebé l'hora de tastar aquesta codella tan bona, m'entra una emoció, en comptes de riure per fora i plorar per dins, plorar per fora i plorar per dins. Senyores i senyors, ha sigut un plaer, senyores i senyors, de debò. Moltes gràcies per haver-hi tots. Gràcies, sempre, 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 sempre. D'aquesta banda, banda, petita banda, la sort de l'últim. Volia posar l'aigua del gent. Ei, però espera, espera. Jo no voldria que marxéssim sense abans fer un fort aplaudiment a la persona més important d'avui. Senyores i senyors,
tothom que vingui al seu costat, i li faig un fort aplaudiment, oi que sabràs el que és? Tothom que vingui al de l'altre costat, li faig un fort aplaudiment! Tothom que vingui al de darrere, li faig un fort aplaudiment! I tothom que vingui al de davant, feu el que vulgueu. Senyores, senyors, thank you very much! Segur que m'agrada! Que tinguin un cos per set, fa de riure, fins una altra! Salut i pallassos. Gracias. Bueno, esto ha sido solo para calentar,
¿O qué hay más? ¿Queréis más? Sí. ¿Sí? ¿Queréis ahora, queréis ver un truco muy difícil? Sí. ¿Sí? Tenéis que ir al circo. Qué raro, no, hace frío aquí, no sé, no. Bueno, a ver, vamos a hacer un último número muy difícil antes de hacer la gran final encima del monociclo del amor. Que me gusta, ¿eh? ¿Estáis al tanto? Escucha, este número es tan difícil que normalmente es que yo solo no lo puedo hacer, ¿no? Entonces me gustaría, antes de hacerlo, sería un gran aplauso. ¿Puede ser? ¿Sí? No, no tal cual. El aplauso no tal cual. El aplauso ya no es para mí, sino ya es para mi primer colega. Hola, ¿qué tal? ¿Qué? ¿Tú me podrías echar una mano ahí un momento? Y con el frío que hace, ¿no? Es que aquí con el aplauso también, pero luego cuando sales te calienta mucho. Subo yo ahí, no te preocupes. Siempre intento pillar uno que por fin se sube, pero al final siempre tengo que subir yo. Pues, échame una mano, es muy rápido, con el malabarismo. ¿Cómo te llamas? Eduardo, ya empezamos bien. Un gran aplauso para Eduardo. Sí, señor. Sí. Gracias. Acostado, ¿eh? Sí. Pero bueno, por eso se dice voluntario, ¿eh? Qué ganas que tenías de salir. Escucha, Eduardo, este número que... Uno ya vale, ¿eh? Gracias. Sí. Eduardo, vamos a hacer un número. Es que normalmente yo solo no lo puedo hacer porque es muy difícil, ¿vale? Yo necesito un poquito tu ayuda porque vamos a hacer malabarismo así con pelotas grandes. ¿Sí? Para empezar, ¿sabes? Claro, que son muchos y... ¿Cuántos hay? Cinco. Gírate al público para que vean. Sí, cinco. Ya. Sí. Es que es tan difícil, casi es imposible aguantarlos, ¿no? ¿Puedes poner la cara un poquito más estresada? Escucha, ¿porque tú sabes hacer malabarismo? ¿Cómo que no? Pues entonces, ¿qué haces aquí? Así me está. Escucha, lo que vamos a hacer, porque así no puedo empezar con el malabarismo. Tú me vas lanzando las pelotas. Escucha, ponte aquí donde el perro. Es que... Vale. Arreglado, ¿eh? Aquí profesional. Vale. Eduardo, vamos así. Yo cuento a tres. Cada vez que yo digo tres, tú me lanzas una pelota. Y así vamos de cero a cinco, ¿vale? ¿Cómo se dice cinco en catalán? Sí. Tú hablas catalán, ¿no? ¿Eres de aquí? No. Pensaba que eres de aquí y digo que, hombre, pon la calefacción, perdonadme, ¿no? Es igual. Venga. Va, vamos a hacer esto y después de este número vamos a hacer ya la gran final encima del monociclo del amor. ¡Oh! Están despiertos todavía, ¿eh? Venga, mano derecha un poquito de arco, lanzando. Venga, uno de abajo, pero... Venga, uno, dos, tres. Bueno, más o menos, les digo la otra derecha, esa, ¿no? Venga, pelota número dos. ¿Cómo se dice dos? Dos. Fácil. Te lo he dicho ya la primera en catalán. Pelota, ¿cómo se dice pelota? Pelota, vale. Pelota número dos. Un, dos, tres. Muy bien, ¿eh? Un, dos, tres. Vamos bien, ¿eh? ¿De dónde eres tú? ¿De quién? ¡Ah, de Zoita! ¿De qué? Bonito sitio, ¿eh? ¿Dónde es? Al norte de África. Y vienes para estar en mi show, ¿eh? ¡Un otro aplauso, eh! Bueno, hay que ver. Es que el público aquí es muy bueno, ¿eh? Es, yo no sé si lo conoces, que aquí es el mejor que hay, muy listo. ¿Sabes? Yo también viajo mucho y casi en todas partes hago yo malabarismo con tres pelotas y normalmente ya hay aplauso. Gracias, sí. Lo que pasa aquí la gente se espera a pelota número 4 por el aplauso, es que es más listo aquí. No sé cómo se dice 4, pero en cuanto cuenta a 3 tú me la lanza, ¿vale? Pelota número 4, 1, 1, 2, 3. Venga, muy bien. Vale. Sabes contar también la gente. Sí. Bueno, pelota número 5. A ver si puedo. Sí. Lázalo un poquito más alto esta mano otra vez, ¿vale? Un, dos, tres.
Sí, es que es la primera vez que trabajamos juntos, entonces no pasa nada. Venga, otra vez. Si algo no funciona será tu culpa, ¿vale? Por eso está. Venga, pelota número 4, quinto intento, ya no cuento, pero bueno, igual. 1, 2, 3. Aquí vamos. Sí, y ahora mira el aplauso, mira el aplauso. Sí, va, ponese más si queréis. Sí. Mira, no, la vuelta. Aquí estoy. Bueno, Eduardo, ¿dónde estás? A ver, aquí. Bueno, ¿estás listo para pelota número 5? Sí, yo no. Venga, va, en 3, 1, 2, 3, es broma, espera. Sí, otro aplauso, ¿no? Qué confianza que tiene, vos, ¿no? No, así es importante, sí, me encanta. Porque son ya muchas pelotas. Además ya respalas porque llueve un poquito. Dame la quinta pelota y vamos a hacerlo, quédate aquí con eso. Porque lo vamos a hacer de esta manera. Pongo yo, pelota número 5, aquí en el pie. Hago malabarismo. Está bien. Sí. Muchas gracias. Fantástico. Me encantan los niños. Fantástico. Bueno. Hago malabarismo con 4 pelotas. Lanzo la quinta, hago malabarismo con 5 pelotas. Como máximo 2 segundos, porque es súper, muy, muy difícil, ¿vale? Te lanzo la última pelota, porque todas no las puedo coger. Tú la coges, el público se vuelve loco con aplauso y después viene la gran final encima del monociclo del amor. ¿Os gusta, eh? Nada, si una vez que aprendes el guión, que es muy divertido. Bueno, ¿estás listo? Estate muy atento porque esto no va a tardar mucho, ¿eh? Venga. Hola. No. Eduardo, ¿has visto? Yo primero, después tú, bueno, tú también, pero yo más. Oh, además, pasando rojo y todo, muchas gracias. Eduardo, ¿has visto cómo hemos molado, Fantástico. Escucha, antes de que te vayas, es que hay otro pequeño problema ahora, porque el público, ¿cómo se dice público en catalán? El público quiere ver ahora uno de los dos encima del monociclo. Yo. ¿Sí? A ver, ¿quién quiere ver Eduardo encima del monociclo? Este lado sí, este no, yo no sé. Escucha, hacemos un compromiso. Subo yo, pero como yo no sé cómo subir, tú me aguantas el monociclo, ¿vale? Que ya me estás aguantando, pero aguanta también el este, ¿vale? Mira, aguanta así con dos manos. ¿Cómo se dice mano en catalán? Más, luego voy aprendiendo, ¿sabes? Toda la marcha. Venga, así, ¿vale? Entonces, yo vengo. Un poco espacio, hola, ¿qué tal? ¿Tú lo has hecho alguna vez? Nunca. No, mira, explico. Vengo de aquí atrás, corro hacia el monociclo, muy rápido, sigo aquí, salto, muy alto. Vengo de más atrás. ¿Qué pasa? ¿Vale? Entonces vengo muy, muy rápido, ¿eh? ¿Cómo es rápido en catalán? Rápido. Vale. Entonces vengo muy, muy rápido. Se parece un poquito al español casi, ¿no? Pero si no. Vengo muy rápido. Salto muy alto, también si no. ¿Sí? Vale. Salto muy alto. Y tú trabajas aquí aguantando el monociclo, ¿vale? Encima de monociclo. Así que un poquito de orden. Vamos a hacer una gran final, porque el público es muy exigente aquí. Es que hay que ver. Encima de monociclo y rato. Yo voy a hacer malabarismo con 3 objetos peligrosos. Con 3 objetos peligrosos. Un poquito de concentración, que van a ser estos 3, es que sin orden no soy alemán, vale, serán estos 3 muy peligrosos y muy mortales antorchas.
peligroso. Las antorchas también las voy a encender. Por eso primero tengo que ponerles gasolina, no, que es demasiado caro. Tengo que ponerles petróleo. ¿Cómo se dice petróleo en catalán? Si no, también, ¿no? Petróleo. No, en serio. ¿Así? ¿Ah, en catalán lo quitan la O? Venga, voy a ponerles petróleo, ¿eh? Porque antes había olvidado ponerlo, había tanto estrés aquí, estrés. Bueno, mientras que pongo petróleo a las antorchas, porque es muy aburrido en este momento, vamos a hacerlo un poquito educativo. ¿Tú sabes cómo se dice petróleo en alemán? ¿Quieres saberlo? Y aquí estamos, madre mía. Petróleo. Sí. Pues si te hace falta en Alemania, ya lo sabes, ¿no? Sí. ¿Sabes cómo se dice en inglés? Petrol. Chulo, ¿eh? ¿Sabes cómo se dice en italiano? Que internacional, ¿eh? Sí, en italiano se dice petróleo. ¿Sabes cómo se dice en mexicano? ¿No sabes? Tequila. Entonces, sí. Entonces, más tequila, más peligroso, se entiende, ¿no? Aquí tenemos mucho más tequila, más petróleo. Aquí va. Aquí hay que hacer orden. Debería pagarme un equipo así de no, pero como soy tan caro yo mismo, yo... A ver, Eduardo, aquí, tres más peligrosos, antorchas, falta el transporte, que lo vamos a hacer aquí con la señora aquí, coge esto, gracias, ¿cómo te llamas? Teresa, correcto, vamos bien, fantástico. Teresa, ¿sabes lanzar? ¿Sí? Pues en mí solo no vas a faltar. Mejor que no lance, cool. Mira, donde estoy, tú me alcanzas las antorchas, ¿vale? Perfecto. Es un poquito alta la bicicleta, ¿eh? En eBay parecía más pequeño. A ver, ¿y si lo dejamos y vamos a casa? No, no tenéis casa. ¿Te he dicho que son exigentes aquí la gente? Sí, vamos a exigir. Al final siempre acabo subiendo, yo no sé por qué, ¿no? Vamos a hacer una cosita. Si puedes, oye, ¿tú no podrías echarnos una mano aquí un momento? ¿Sí? Muy bien, ahí también te darán un aplauso. ¿Cómo te llamas? Juan, un aplauso. Eso, gracias. Ponte aquí, Juan. Es que me pido de ti, porque ya llevas aquí media hora ayudando. Pero dos mejor, ¿sabes? Tú lo mismo, dos manos, más a uno ciclo, el pie detrás de la rueda, ¿vale? Molde. Quizás ya que estamos, tú también podrías echarnos una mano. Faltan cinco más y ya estamos, ¿eh? ¿Cómo te llamas tú? Vale, espera, perfecto, ¿vale? Ponte adelante. Este es delante, este atrás, no lo puedo saber, pero yo, ¿vale? Tú con dos manos, más al monociclo, perfecto. Aquí un poquito de flexión en la rodilla, si puede ser. Molde. Es mejor, porque cuando llego muy rápido, salto muy alto, y a veces yo salto demasiado. ¿No? Pues si acaso tú me coges, ¿vale? Vale. Vamos a hacer una cosita. Vosotros ponéis un poquito más atrás, aquí detrás de la raya esta. Hola, gracias. Ahí, muy bien. Ah, bueno, tú, oye, ¿quieres sujetar la caja? Porque yo estaré muy alto, ¿eh? Sí, después va más rápido, más rápido. ¿Tú lo conoces o le irás el bolso tal cual? ¿En qué confianza, mire, que me haces concentrar todo? Venga, ¿estamos? Que yo hablo tanto, porque espero que la gente se aburre y se va a casa y al final no tengo que subir. Pero aquí como son pesados, se toma fiesta. Bueno, a ver, público, aquí top, un poquito de ambiente, ¿vale? El top, hay aplauso, vale. Vosotros no. Vale, después de acaso lo digo, ¿vale? Exactamente. Bien así, un poquito más, ¿no? Un poquito flojo así. ¡Venga, más! ¿Vale? ¡Que hagan más rápido! ¡Eso! ¡Rápido! ¡Súper rápido! ¡Más rápido!
fuerte y vamos allá. No va, sí. Lo he hecho ya muchísimas veces, ¿eh? Pero cada vez que lo hago duele igual. Molde, molde. Molde, molde, por ahí, sí. Que lo hacéis muy bien. ¿El pelo de la edad? ¿Sí? ¿Te gusta el show? Vale. Mira, mira, se sube, dice, sí. ¿Se podía? Pero tienes confeti, ¿eh? Sí. Sí, tienes que tener cuidado. Bueno, hola, ¿qué tal? Y alturas, ¿eh? Estamos alcanzando. Sí, sí. ¿Podéis inclinar monociclo? Esperamos. Yo sé que parece ya muy elegante, pero falta. ¿Podéis inclinar el monociclo un poquito hacia atrás? Eso, molde, molde. Tampoco tanto que aquí... Un poquito más atrás, molde. ¿Habéis visto el avión? Amigos, monociclo más hacia atrás, inclinando, por favor. Poquito más, poquito más. ¿Cómo has subido tú? Qué fácil, vamos. A ver, amigos, ahora es muy importante lo que voy a explicar. Yo ahora voy a contar a tres, ¿vale? En uno, vosotros quietos sin mover. En dos, sacáis los pies de la rueda. Puedes quitarlo ahí, ¿bien? ¿Sí? Vale. O sea, en dos, quitáis los pies. No, quítalo un poquito ya. Eso, estaba encima de tu pie, ¿no? Ya decía yo que estaba tan alto. Sí. A ver, y en tres, vosotros, corre, corre, corre. ¿Vale? ¿Bien? ¿Estamos? Vale. Oye, el monociclo un poquito más a la derecha, por favor. Un poquito más hacia atrás. Un poquito, ya, un poquito más. Que como aquí hay desnivel, tampoco disfruto mucho. No, vale. ¿Otra vez nos sacáis los pies? A ver. Oye, es que aquí hay mucho desnivel. El monociclo inclinando un poquito más hacia atrás. Molde, molde, perfecto. Ok, amigos, lo repasamos una vez porque es un poquito importante este momento. ¿Qué hacéis en uno? Nada, buena respuesta, muy bien. Sí, no he dicho nada. Sí. En dos, sacar los pies. En tres, correr. Antes de correr, no olvidáis dejar el monociclo. ¿Sí? Ha pasado, ¿eh? Alemania, sí. ¿Cómo es así? Vosotros, si va bien, y en tres, mis voluntarios ya no están, pero yo sí. Gran aplauso para los voluntarios, ¿vale? Oh, en tres, espera. Ok, amigos, aquí, allá vamos. ¿Estáis? En dos los pies, en tres, confiar en mí, correr. Sí. Paso miedo en este momento, que lo sepáis. Sí. Venga, amigos. Oye, en tú de adelante, saca la mano esta que tienes, la izquierda, ¿sí? Mejor, así, vale, perfecto. Venga, uno, un poquito a la derecha, más monociclo, perfecto. Dos, tres, corre, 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 perfecto. ¡Aplauso! ¡Aplauso y volve! Sí, volve, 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 gracias. Gracias, quita, quita. Sí, no, es igual, es igual. Sí. Hay poco espacio aquí, ¿eh? Escucha, coge antorcha número uno, mol alto, y yo, bueno, espérate, que me voy a quedar aquí, voy a poner la pausa. Vale, a ver, mol B, número, número dos, y cuando cojo la tres te dan un aplauso impresionante, muchísimas gracias. Espera, el efecto, bueno. Oye, escucha una cosa, ¿tú no tendrás un mechero? ¿Alguien tiene mechero? ¿Sí? Tú sí, ¿no? Que ya ha sido voluntario, ya tiene mechero. ¿Buscas trabajo? Gran final. Tres antorchas, un mechero, una rueda, un idiota. Bueno, a ver. Hemos puesto el extinto grande aquí arriba si pasa algo. Bueno, ¿quieres? ¿Puedes? ¿Sí? Venga, uno, un catalán,
dos, ole. Vale. Un. Bueno, aquí va. Tres antorchas. Mucho peligro. Vamos a hacerlo así. Bueno, voy a hacer un poquito y más. Vamos a hacerlo aquí un poquito más en el medio, ¿vale? Entonces todos queman iguales, ¿vale? Sí, más justo. Empezamos. Oye, lo que pasa es que hace viento desde aquí arriba. Para no quemarme la cara, no es que me caéis mal, pero me voy a girar así, ¿vale? A ver, empezamos con aplauso lento así y después con el malabarismo más rápido. ¡Volve! ¡Más fuerte! ¡Ahora más rápido! ¡Exactamente más rápido! ¡Más rápido! ¡Volve! ¡Dando la vuelta! ¡Gracias! ¡Vale! ¡Vale, parar! ¡Vosotros no, las antorchas! Un, dos, ole. Espera, gracias. Y ahora, público, ¿ahora queréis saber cómo bajo? Sí. Yo también. Mira, suelo hacerlo así. Hago yo malabarismo, cuento un, vosotros un. ¿Vale? Y digo, dos, dos, tres, tres. Cuando gritáis tres, lanzo la antorcha. Muy alto, al, ¿vale? O sea, dentro de los cascos, sí. No, lo lanzo muy al, salto al suelo, al suelo, ¿vale? Y, se quita la O, se ha sido catalán, ¿vale? Venga, salto abajo y ahí cojo la antorcha. Gracias. Si vais dando vueltas, suena como todos juntos, Escucha, vosotros podéis ir un poquito más hacia atrás, un poquito, porque el monociclo, no os asustáis, cae hacia atrás, ¿vale? Bueno, bueno, tampoco tanto, ya está. Qué poca confianza que tenéis, venga. Aquí, último número, cojo la antorcha en el abajo. Venga. ¡Uno! ¡Uno! ¡Vamos, otra vez, uno! ¡Uno! ¡Más! Otra vez. Parece que no, pero... Ay, si puede ser que no pasen niños ahora mismo, Que sería un poquito mejor. A ver, otra vez. Como hay desnivel, es más difícil. Venga, ahora. ¡Uno! ¡Uno! Exacto, muy bien. ¡Dos! ¡Dos! ¡Molde! ¡Y! ¡Tres! ¡Vale! ¡Adiós! ¡Muchas gracias! Bé, doncs, tornaré a estirar la nostra orella. Gràcies. Endavant amb les pastes, em comenten. Ahí sigue el espectáculo, ¿no? Gràcies, endavant. Hasta luego, gracias. I ara a continuació ja fem, seguim amb els horaris. Els calderers, els mestres calderers, ja tiren les pastes a la darrera fase de la escudella, aquesta caldera de Montmaneu, i preguem la presència a dalt l'escenari del senyor alcalde, el senyor Enric Ametller, la regidora, la Lúcia Casanovas, del vicepresident del Consell Comarcal de l'Anoia, el senyor Jordi Mercader, i com no, dels homenatjats de la diada d'avui, d'aquesta quarta festa de la caldera de Montmaneu. Perdó, la quarta festa dels hostals i dels viatgers. La festa de caldera celebra des del segle XIV. Tenim entre nosaltres la senyora Teresa Gimpera i el senyor Toni Nadal. Mentrestant, els calderers ja han tirat les pastes, ja comença... I els pobillets de Montmaneu, que és protagonistes del futur
del poble. Benvinguts a Montmaneu. Un aplaudiment per aquests homenatjats, un primer aplaudiment. Benvinguts a aquesta quarta peça de la Caldera. Aquest acte més oficial, utilitzant la primera paraula, el senyor alcalde, el senyor Enric Ametller. Bona nit, bona nit. Hola, benvinguts de nou aquí a Montmaneu. La veritat és que és el tercer any que el temps ens està ficant entre espàs i paret, però sembla que ens respecti. Volia, en primer lloc, agrair-vos la vostra assistència. Alguns ja, com ficats de vegades, som clàssics, us veiem cada any, per tant, estem molt contents. Els que heu vingut per primera vegada, desitgem que us en porteu un bon record, que torneu a vindre i, per tant, moltes gràcies per estar aquí. També un agraïment a totes les persones que, d'alguna manera, col·laboren en tota la festa de la Caldera. És evident que suposa un esforç de persones, de mitjans, i, per tant, és un agraïment a tindre en compte i que traslado a tothom. I també voldria que fer un especial esment als calderers, que ens anomenarem d'un en un, i que els donés un fort aplaudiment, perquè penso que des de les 9 del matí aproximadament estan aquí patint l'escalfor, remenant la caldera i treballant. Ens diuen que des de les 8. Jo he vingut a les 9, però també feia crònica estaven aquí. Serien engraviar els termes. En Miquel Carulla, Joan Vilajoana, Jaume Rosic, Daniel Valls. I endavant, al davant d'aquests cinc calderers tenim el mestre calderer, el que li pregaríem que ens acompanyés aquí a l'escenari, en Josep Parera. Mentre se'ns atança en Josep. Fort aplaudiment. Molt bé. Pràcticament, doncs, allò que diré som tots, no? Bé, ara el que correspon, com cada any, és anomenar la viatgera major de Montmaneu, que com sabeu habitualment és la dona, és una persona que considerem que està vinculada a la comarca, en aquest cas va néixer a Igualada. També volem que sigui una persona que tingui una vessant popular, que sigui coneguda, per tant la persona que proposem enguany és una persona que té, jo crec que, un gran historial al món del cinema, que penso que fa unes aportacions importantíssimes al món de la moda, que a més actualment està en dos programes de TV3, que un seria El Club i l'altre TVIS, possiblement molts de vostès ho segueixen, ni més ni menys, que és la Teresa Gimpera. Moltes gràcies. Aquest poble és fantàstic, eh? I a més, quan arribes aquí, fa un oloret de caldo, calentor, oh, i després ametlles de rapinyades, formatges, com que és fantàstic, eh? Bé, moltes gràcies. Em donen aquest, em fan aquest homenatge com a viatgera i realment ho ha sigut molt, eh? Però tinc la sort que he nascut en aquesta comarca. Fixeu-vos-hi bé. He nascut a Igualada, que molt, bueno, la gent no sap però no gaire, perquè sempre dic que vaig així per casualitat, o sigui, no tinc família aquí, però els meus pares eren mestres d'aquí i vaig néixer aquí. I bé, jo no sé què dir, vull dir, de viatjar he viatjat per l'arreu del món, vull dir, per les pel·lícules, penseu que roben pel·lícules a tot arreu.
i he estat des de, jo què sé, des d'Àsia, Amèrica, Alemanya, Espanya, Madrid, m'he hagut de quedar moltes temporades llargues i sempre quasi bé plorava perquè necessito un mar. I llavors hi havia el balcó i mai veia el mar a Madrid. Per això a Barcelona tenim mar. Aquí no en teniu, però teniu a prop. És que Madrid està molt lluny, eh? I encara que diuen que hi ha un lloc que diu la playa de Madrid, que no és res, o allò és un tros de ciment. I no sé si voleu saber alguna cosa meva o voleu preguntar-me alguna cosa, ja ho sabeu, aquí estic. Gràcies. Nosaltres li fem l'obsequi d'una brújula indispensable per un viatger i a més que ens surt per saber sempre on tenim el nord, és interessant de tindre la brújula. És fantàstica, mireu-la bé. Ara sí que no tindré excusa, eh? Pel compte d'un GPS, amb això puc anar a peu. Perquè tanta modernitat, jo la modernitat hi vaig a favor, eh? Però us prometo que a vegades m'enfado. Que si el mòbil, que si el GPS, que si el no sé què, que si el fax, que si... Tot es complica. I en el meu món, jo l'únic que has de tenir és memòria. Que sembla que no, però els actors han de tenir una memòria tremenda per estudiar el que hem de dir el dia següent a la pel·lícula. Que no us penseu que ens inventem, eh? No podem inventar-nos res. Hem de dir-ho tot al peu de la lletra i el pitjor és quan has de rodar una pel·lícula que no és amb el teu propi idioma. Això sí que costa. I també m'ha tocat fer-ho. I bueno, us podria explicar la meva vida, però això deixem-ho per un altre any. Val? Moltes gràcies. Gràcies a tots. Adéu. Em volia fer una pregunta i ara me la farà. Vinga, aquí. Jo volia fer una pregunta. Quan fas aquells petons a la televisió, que feu aquells petons, són de veritat? És que això és una anècdota molt divertida, perquè un dia vaig arribar a l'aeroport de Barcelona i agafo un taxi i el taxista em diu: perdona, però li he de fer una pregunta. Dic, va, vostè pregunti, ja veurem si li contesto. Diu: quan es fan un petó a les pel·lícules, se'l fan de veritat? Dic, oh, clar. Diu, i després què passa? L'home es pensava que després que fes aquell petó, fer una escena d'amor, que després hi havia rotllo. Dic, no, no, és que després cada un se'n va a casa seva i ja està. L'únic que sí que haig de dir, que jo fa 40 anys vaig fer un petó a un senyor en una pel·lícula, al nord d'Itàlia, i m'hi vaig casar. O sigui que també hi ha excepcions. Gràcies. La veritat és encantador i podríem estar de ben segur que entre les tardes, entre les tardes, entre el vespre, parlant de coses i negres d'una persona que ha viscut tant de prop a un món fascinant com el del cinema. Bé, sabeu que cada any nosaltres fem una viatgera, però enguany ens ha semblat que no seria malament compartir-ho i que els senyors anessin recuperant una miqueta de terreny també amb aquest món de les senyors que cada cop sembla que ens estan trepitjant el terreny. Donat que disposem d'una instal·lació aquí en Montmaneu, que és la Madame Meteorològica de Catalunya, i que la gent estem molt pendents de la climatologia, per veure què farem demà i què no farem demà, i també donat que tenim una de les persones que apareix habitualment als serveis informatius de meteorològics de TV3, que és fill de Cervera, i Cervera és una població propera al nostre poble, ens ha semblat que Antoni Nadal seria la persona idònia per ser el viatger de Montmaneu de l'any 2007. Antoni Nadal. Moltes gràcies, bon dia a tothom. Lo de viatger també s'escau bastant per mi, perquè sent fill de Cervera i treballant a l'altra banda de la Panadella i havent estudiat també bastants anys a Barcelona, jo us podeu imaginar les vegades que viatjant he passat pel vostre municipi, ja sigui cap a la casa o cap a la feina i l'estudi. O sigui que m'he fet un fart, un pit. I ara que tenim l'autovia, molt més còmode que abans, que m'hi hauria de tenir un fart de fer cues i de perdre estona també al voltant d'aquesta zona. Dit això, el motiu d'haver vingut jo avui aquí és, com deia l'alcalde, perquè teniu un radar aquí al vostre terme, a la zona de la Creu del Vent,
que ens ajuda a la nostra feina, en tant que podem veure millor com i a on i quan plou i de quina manera ho fa, i cap on es desplacen les tempestes, i poder-les seguir millor ens ajuda, com deia, a la nostra tasca diària a la televisió. Aquesta eina, doncs, que tenim aquí a casa nostra, ens facilita la tasca, i lògicament doncs, jo no puc fer altra cosa que estar agraït al poble de Montmaneu per haver cedit els terrenys, que d'altra banda, el radar no pertany ni a mi ni a la meva empresa, sinó que pertany al Servei Meteorològic de Catalunya, però jo, a través de la meva feina, en soc un dels principals usuaris i, per tant, doncs em va molt bé que jo a l'hora de casa tinguem aquesta eina. Bé, nosaltres estem molt contents de poder donar aquest servei, que és el Montmaneu, i ens agradaria que, bueno, que ens ho reconegut tot sovint. Moltes gràcies. Voldríem cedir un moment la paraula amb el senyor Jordi Mercader, que és el vicepresident del Consell Comarcal i responsable de l'àrea de turisme de la comarca de l'Anoia. Sisplau, Jordi, perdó. Bé, gràcies alcalde, gràcies Teresa i gràcies Toni. No, jo simplement el que volia fer avui, aprofitant aquest dia de la fira que tenen els viatgers, és el motiu del Consell Comarcal fa res. Dues setmanes s'han presentat la guia de la comarca de l'Anoia i com som viatgers també els hauríem fet un sequi tant a la Teresa com al Toni com també l'alcalde de Montmaneu d'un exemplar de la guia que si n'hi ha novetat a principis del mes que ve la podreu trobar tots vosaltres a les llibreries de la comarca. Per tant, com a viatgers, Teresa, una guia de la comarca, Toni i alcalde també, doncs, perquè pugueu conèixer el que és la comarca. Gràcies. Jordi, explica'ns més breument una miqueta el paper que juga a vegades Montmaneu i la seva festa en aquest entramat de festes tradicionals de la comarca de l'Anoia. Bé, Montmaneu, com molts municipis d'aquí a la comarca que tenen aquest tipus d'activitats, juga el paper important cada jugar, perquè doncs fa goig veure aquesta plaça plena de gent. A més, el moment estava parlant amb el mestre Calderer, que no sé si molts de vosaltres ha passat per l'estat que tenim al Consell Comarcal, que les fotografies que hi ha, en primer pla, hi ha els cinc mestres calderers que estan fent la caldera. A més, doncs, en aquests impresos que tenim també hi ha el mestre Calderer i com a festa excepcional que nosaltres destaquem per venir a visitar aquí la comarca, és a dir, per tenir un pretext per visitar la comarca, també és Montmaneu. Per tant, sigueu orgullosos perquè tenim una festa que almenys nosaltres des del Consell Comarcal hem sigut apreciar i com tal ha volgut destacar. Per això vull dir, és un d'aquells punts i un punt de referència que cada any el tenim present i per això som aquí cada any des del Consell Comarcal. Per tant, si també us voleu veure fotografiats, també estan aquí bastant. També tenim uns impresos que els mestres calderers són presents i com no vull dir que malgrat la pluja, malgrat el temps, cada any som aquí perquè hem de tenir endavant aquesta festa que és el que interessa. I, a més, a l'encert de l'alcalde i de l'Ajuntament de poder fer aquesta festa que penso que és molt interessant per la comarca de l'Anoia. Moltes gràcies, eh? La veritat és que també habitualment tenim un suport incondicional de la seva àrea per ajudar-nos a tirar endavant. Moltes gràcies, eh? Ara aquí tenim dos nens, són els treballadors molt d'aquest any. Jo, un dia estic, com se diuen, de quina casa som i si els agradarà siguer a Roets de Montmaneu. Aviam, aquest noi, la Roet, com te dius? La Domena. I de quina casa ets tu? El Jordi Marcel. Molt bé, i quants anys tens? Com us dic, quants anys tens? Set.
I què vas fer per ser heroet de Montmaneu? Bé, amb qui t'ha agradat més? Perquè has tingut molta feina aquest any, eh que sí? Què vas fer amb Masa Igualada? Et van donar esmorzar a l'Ajuntament, fins que s'hi vas fer més? Tu te'n recordes? Fa molts dies, oi? I ahir? I ahir què vas fer ahir? Vas anar a sopar, oi? Sí. No has fet res més que dir? Remot, no? No. Doncs pues molt bé. Ara anirem amb aquesta noia tan guapa de la primària. Aviam, com te dius tu? Núria. Núria, què més? Temes. Núria, què més, va? Espanyol. Ara. I quants anys tens, vinga? 7. Ja ho saps, vinga. A quina casa ets? De... Gabriel. De Gabriel o de la sí. Sí, doncs com ho sé jo. I què? Què vas fer, Iriam? Em vaig anar a disfressar i també vaig anar a sopar. Molt bé, vas anar a disfressar, que eres molt maca i vas fer un sopar. Molt bé, doncs un fort aplaudiment per aquests heroets tan maps d'un moment que tenim d'aquest any, eh? Pràcticament hi ha hagut totes les intervencions, però pensem que ara hi ha una intervenció que és clau i és vital. I és que el mestre Calderer, que m'estava dient que en 10 minuts escassos tenim les cadires de zona, i bé, si vol dir pues, què li sembla, com que d'això, si hi ha un problema, els hi agradi, i bé, el micro és teu. Bé, espero que dintre de 10 minuts, si ho fan així, les calderes ja puguin servir. El caldo penso que serà bo, l'hem tastat i és bo. En tranquil·litat, no tinc cap por. No sé si arribarà per tothom, perquè ja m'ho dirien aquí, eh? Quants llitros surten de caldo? Hi haurà 80 llitros de caldo. Els ingredients, tinguessin de qualitat, sí? La carn de carn de xai, llastre, ossos de pernil, lletes, lletes, patates, arròs, que n'hi ha. La llet també la tirem una miqueta, la llet també és bona, la llet també és bona, la llet també és bona. Jo la veritat és que la portem a la Corea, ha estat totalment al seu comandi, però tant, tinc el vint aquí perquè sé que funcionarà. I per si hi hagués alguna cosa que no funcionés, doncs ara, quan surtin, el Ser Enric no les beneirà. Sí, ja ho assegurem, eh? Fem la petició del consell. Molt bé, correcte. Doncs res, que gaudiu d'aquest caldo i tens la propera edició. Moltes gràcies a tots. Gràcies, gràcies. I heu vist sortir el sol. Perquè ho hem animat una mica, eh? Tireu, uah! Ja està. I ara menjar caldo. Adéu-siau. Gràcies. Adéu. Doncs ara hem disfrutat el temps. Encara que compre que plogui, que ho facin després de dinar a ser de cas. I bon proper. A mi de ser que hagi sortit el sol, no sé si, Toni, ets responsable que hagi sortit el sol o no? Encara que la gent es pugui pensar que sí, no. No. Molt bé. Vinga. A disfrutar-ho.
Calderes, sereu i part omnipotent, amb sa digna paraula, beneixi aquestes calderes i a les que les prendran. Amén. Vinga, bon profit a tothom.